Fa gairebé un any, Aiguafreda va ser l'escenari de la tercera fira de l'intercanvi de l'Alt Congost, una proposta que funciona com un petit mercat, però sense diners i on es poden intercanviar productes de tot tipus. Va servir per presentar al municipi la xarxa d'economia local de l'Alt Congost, una xarxa d'intercanvi de productes i serveis que funciona amb una moneda alternativa, l'ECO. La proposta s'ha presentat també aquest passat divendres a la Garriga, comprèn els 7 municipis de la Vall del Congost i de moment ja té 75 membres. L'ECO ja ha arribat a la Garriga. Es tracta d'una moneda alternativa i complementària a l'euro que serveix per comprar productes i serveis entre els membres de la xarxa ECO Alt Congost. Funciona a través d'internet amb un sistema senzill que permet intercanviar favors o comprar. Som una entitat sense ànim de lucre, llavors les persones que s'hi apunten tenen un compte on poden publicar els seus anuncis, les seves ofertes o les seves demandes, i també tenen com si fos un compte corrent, que en comptes d'anar amb euros va amb ECOS, que és com un sistema de punts, és una moneda complementària amb la qual doncs poden vendre i comprar coses. La xarxa ECO Alt Congost compta amb 75 membres, entre aquests un ajuntament i 9 comerços i professionals. El seu objectiu és enfortir els vincles entre les persones que viuen als 7 municipis de la zona. Sobretot el que nosaltres volem és que la gent es conegui, o sigui, potenciar el veïnatge, promocionar també una mica el comerç local. El comerç local pot acceptar un tant per cent en ECOS, en les seves vendes o serveis, i d'aquesta manera el que pretenem una mica és enfortir el benestar social i la cohesió social en uns moments que són difícils. La iniciativa ja s'ha presentat a Figaró, Aiguafreda i Centelles. Després de passar per la Garriga, arribarà als Hostalets de Balenyà.